Aquest curs 2014-2015, els centres públics de Premià de Dalt s'han pogut beneficiar del projecte del Banc de Llibres. Es tracta d'una subvenció atorgada per l'Ajuntament per tal de crear un banc de llibres reciclables i que no s'hagin d'adquirir cada any, fet que suposa un estalvi important per les famílies. Els centres que s'han beneficiat d'aquesta subvenció han estat l'Escola Maria Manent, l'Escola Santana i l'Institut Valerià Pujol. Molt bé, i més en aquest temps de crisi que estem, doncs una ajuda pel tema dels llibres. Els hem pagat la meitat dels llibres, la meitat del material, i s'ha notat. Pues muy bien, estupendamente. Así tenía que ser todos los años. El banc de llibres també ha estat possible gràcies a la feina de les AMPAs dels tres centres, que han treballat de manera voluntària per tal que els llibres fossin a punt a les taules dels alumnes al setembre. El projecte aquest del banc de llibres hi ha una part que és fonamental, que és la que no es veu, que és la logística. No? I clar, en aquesta part logística l'institut no tenia recursos, ni podia dedicar més hores del professorat per poder-ho fer. Llavors nosaltres en aquesta part és on entrem. Les escoles Santa Anna i Maria Manent ja havien iniciat un projecte similar. De fet, a l'escola Maria Manent el projecte s'ha anomenat Roda Llibres. Però no tenien els recursos necessaris, pel que la subvenció de l'Ajuntament ha suposat una arrencada i una consolidació del reciclatge de llibres. Jo sóc mare iniciadora del projecte, junt amb altres mares que vam tenir ganes de posar-nos una mica amb el tema del reciclatge. Quan es va iniciar tot, gràcies a que l'Ajuntament va donar una subvenció i vam poder juntar les dues coses, el projecte i els diners, i engegar-ho, a partir d'aquí sí que vam començar a treballar. I ara sí que ja estic una mica dintre l'AMPA. Tot i que és un projecte que ja duiem a terme a l'escola, però el fet de que financerament hi hagi un suport, entenem que molt interessant per part nostra. Però el banc de llibres no només suposa un alleujament econòmic per les famílies de Premià de Dalt, sinó que també posa sobre la taula temes com el reciclatge i la responsabilitat. Però llavors ens vam proposar que no fos només el reciclatge de llibres, no? Vam fer sobre la base de quatre objectius molt grans, no? Que un era l'econòmic, que portava una reducció de despeses per als pares molt important, i això és important. Però pensàvem que també havíem d'aprofitar des d'una banda pedagògica, d'uns objectius pedagògics. Llavors això pensem que és molt important avui en dia, tots aquests quatre objectius, no? El de l'econòmic, l'ecològic, el de pedagògic i el social, no? I llavors pensem que de moment ens està anant molt bé i esperem que es pugui continuar portant a terme. A final de curs l'alumne entrega el llibre, llavors hi ha una comissió de pares i mestres que s'encarrega de revisar aquests llibres, esborrar o reparar, o si un llibre està molt malmès perquè ha passat per diverses mans, es torna a comprar de nou. Els llibres normalment tenen una durada de 4 cursos. Segons l'Organització de Consumidors i Usuaris, la tornada a l'escola al setembre pot arribar a costar fins a 1.200 euros a les escoles públiques. I el lot de llibres és la despesa de més pes en aquest càlcul, ja que poden arribar a costar fins a 400 euros. Creus que s'haurien de fer més iniciatives com aquestes a nivell estatal? Per descomptat. Sí que s'haurien de fer més subvencions, ja no només a nivell de llibres, sinó a nivell d'equipaments. Les iniciatives aquestes sempre estan bé. Degut a la gran despesa que suposen els llibres, la majoria de pares, AMPAs i famílies havien començat a organitzar-se de manera extraoficial per reciclar els llibres. De fet, es tracta d'una pràctica extesa arreu del país, ja que molts ajuntaments només poden subvencionar una part dels llibres a un nombre restringit de famílies. Les coses com siguin, viure, treballar en aquest cas, en un municipi que té tants recursos, doncs, home, més aviat és pensar que has tingut sort, no pas que has tingut un problema. Durant aquests 8 anys d'Ajuntament no ens ha escatimat mai un cèntim, però sempre l'ha controlat prou i no l'ha donat per qualsevol cosa i sempre ens ha demanat, diguem-ne, un cert rigor. Per tant, en aquest sentit, jo penso que les coses les fan bé i probablement tenen recursos perquè ho han fet bé. S'ha fet alguna valoració dels llibres a dia d'avui i, bueno, n'hi ha alguns que ja li faria falta renovar. Però, bueno, tot i així, els nanos són bastant conscients i crec que els llibres s'estan portant bastant bé. El banc de llibres arriba als nens de tercer fins a sisè de primària, ja que en cursos anteriors la majoria de material és fungible, és a dir, que es tracta de fitxes o quaderns en els quals s'ha d'escriure i que, per tant, no es poden reaprofitar.
Els pares paguen una quota en concepte del manteniment dels llibres i altres materials, però es tracta d'una despesa mínima en comparació a l'adquisició completa del lot de llibres. Hem tingut molts correus, e-mails dels pares dins de la web de l'AMPA, el correu de l'AMPA, ens consta que l'institut també, en què això ha tingut molt bona acollida amb els pares. I hi ha un exemple que és la prova del cotó, no? Que és dir, de fet, quan hi ha moviments d'aquests per intentar col·laborar amb l'institut i amb la comunitat escolar, costa que la gent s'arranqui, i en el moment que es va llançar, la veritat, quan vam demanar ajut als pares, doncs la veritat és que teníem un grupet de 5-6 pares, que de fet eren els que ho bellugaven sempre tot això de l'AMPA, i la veritat és que vam tenir una afluència importantíssima de pares per col·laborar. Es tracta, doncs, d'una subvenció que ha estat molt ben rebuda pels pares, els alumnes i els centres, i que té la intencionalitat de consolidar el reciclatge de llibres per tal que pugui durar molts anys.